Sempre ens han dit que la política te la fas o te la fan i en la comunicació últimament ens passa el mateix. Per això hem decidit començar este nou projecte, començar 3D, on podrem parlar de política, de valencianisme, d'esquerra, de feminisme, d'ecologisme, d'eixes qüestions que ens preocupen a la gent que vivim ací. En esta primera fase ens dedicarem a fer entrevistes al voltant d'un esdeveniment que té lloc en juny de 2020, que és el Congrés del Bloc. Sabem tots i totes que és un partit en el que conviuen moltes corrents, molts perfils diferents i el que volem és dialogar i saber què pensa cada una d'aquestes persones. De tot això parlarem ací, a 3D, en un cicle d'entrevistes que anirem llançant de manera setmanal on els protagonistes del valencianisme polític ens explicaran la seva visió sobre diferents temes, tot relacionat amb el Congrés de juny. Ens acompanyes?